Com veureu, la meva presentació és bastant diferent de lo que s'ha fet fins ara, perquè nosaltres el que plantegem és un projecte que és això, un projecte a fer. I per tant, ara estem en la fase inicial dels plantejaments, saber què tenim, què volem, i ara estem plantejant com ho farem això que volem. Bé, i el nom és una mica provocatiu, perquè hem posat Barcelona Smart Rural, és a dir, el rural intel·ligent de Barcelona. És un projecte que l'hem presentat, encara no el tenim, des de Diputació de Barcelona, que és un programa FEDER de 2014-2020, per tant això al febrer-març sabrem, però tot i així, sense saber si ens el daran o no, l'estem treballant ja de manera profunda. La idea és incorporar valor i innovació a la gestió agrosilvopastoral de la part de la demarcació de Barcelona que no és metropolitana, perquè és una part del projecte. Bé, sabem que la demarcació de Barcelona són 7.700 quilòmetres quadrats, amb la superfície de la qual nosaltres actuarem són 5.600, el 73% de la província, que això afectarà el 16% de la població, i si ens fixem en una població amb una densitat d'habitants per quilòmetre quadrat molt baixa. És evident que la densitat és de 210 habitants per quilòmetre quadrat, però fixem-nos que hi ha Moianès i Berguedà, que són 33-39 habitants per quilòmetre quadrat, és a dir, que són poca gent. Puja perquè en aquest projecte europeu incorporen Barcelona, el Maresme, que tots entendríem com a regió metropolitana, l'incorporen com a no metropolitana, però això és una qüestió que no depèn de nosaltres. Característiques de la província, que per nosaltres és molt important, per entendre després el que entenem la bioregió, és que la demarcació de Barcelona té dos eixos importants, sobretot un, que és el riu Llobregat, un eix que ens travessa tota la demarcació i després tenim el Besòs. Això són dos elements importants, diríem, nord-sud. Est-oest tenim les carenes, la litoral, la prelitoral, el prepirineu, el Pirineu, són cadenes que ens van definint, també hi ha una geografia. Geografia perpendicular al mar, tallada per dos eixos importants que són els rius. Bé, aquest territori té uns eixos que són de comunicació, que serien l'eix transversal, l'eix de la Via Augusta, l'eix de l'autopista AP7, l'eix costaner, Nacional 2, etc. Després tenim els verticals, que són aquestes carreteres que ens porten cap al Llobregat, cap al Ripoll, cap a Igualada, i que definim dos territoris, que serien el territori metropolità i el reste de la província seria el territori més rural. Quan plantegem que Barcelona és una bioregió, és la suma del rural més el metropolità, i aquestes dues qüestions es definiran la bioregió. Aprofitant que fa poc que es va fer a la conferència de l'ONU sobre l'habitatge, l'Hàbitat 3, hi ha dues idees que crec que són molt importants de tenir presents. Una, que les ciutats tenen moltes incumbències però poques competències, sobretot els municipis petits. Les capacitats de poder fer coses es tenen molt restringit, i això és una cosa molt important a tenir present, perquè la gent on te va reclamar és en el municipi, i a vegades no se li pot resoldre altres coses perquè no estan les seves competències. I després s'ha parlat del dret a la ciutat, i nosaltres diem el dret a la ciutat és molt important, però ha de ser un dret voluntari. És a dir, el dret de la gent poder anar a la ciutat, però no ha de ser obligatori, perquè si no desapareixerà el rural. I malauradament, les ciutats creixen perquè la gent fuig del rural. L'anàlisi que fem, constatem que tenim una baixa densitat de població, però pel contrari hi ha recursos forestals, ramaders, hi ha coneixement, hi ha serenor, tranquil·litat. Un territori que es dedica a l'agricultura, a la forestal i a la pastura, o sigui, que hi ha economia, necessitat i paisatge, i que hi ha una estructura organitzativa molt important. Després veurem. Això seria la part rural. I què fa falta? Que hi hagi una connexió urbà-rural, que hi ha un desconeixement urbà-rural, i que el canvi climàtic també és un element molt important que afecta tant a la ciutat com afectarà la part rural. Què necessitem? Primera idea, canviar la idea de subvencions per inversions. L'administració ha de pensar
no tant en donar subvencions, sinó en invertir, és a dir, en comprometre's, en arriscar-se també en aquells projectes que està fent, incorporar nous valors afegits, com són la biomassa, com són els temes quilòmetre zero, com són tot el tema de productes derivats de les matèries primeres, i generar externalitats com ja està fent. Genera paisatges, genera biodiversitat, actua com a prevenció d'incendis, etc. No? I això ens porta a plantejar que necessitem treballar amb la idea de metabolisme verd i metabolisme circular, que hi ha una complicitat urbana i rural i que hem de reconnectar camp i ciutat. I aquesta reconnexió vindrà a partir del concepte de bioregió. Les ciutats són intel·ligents, el que es planteja, és en base a mecanismes i tecnologies de la informació i comunicació que ens daran elements per poder gestionar. Però és veritat que aquestes ciutats també no serà possible el seu desenvolupament si no es plantegen el tema energètic, el tema hídric, el tema alimentació, i tampoc es podran ser resilients si no es plantegen aquesta relació entre ciutat, urbà i rural. La Smart Regió s'ha plantejat d'aquesta manera: un ús intensiu de les tecnologies de la informació i comunicació, la interoperativitat dels sistemes i, evidentment, una actitud d'innovació. Si hi ha actitud, l'altre no. Nosaltres diem, està molt bé això, però cal afegir el territori. I d'aquest dibuixet que tenim per aquí, hi afegim el que hi ha entremig. I és a dir, el territori, el factor tecnològic, el factor humà, però també el factor territorial. Una ciutat es defineix intel·ligent en base a les tecnologies, als sensors, a tots aquests elements que té per obtenir dades, per tenir informació i prendre decisions. Però nosaltres diem i afegim a això el tema l'espai agrari, el territori, pagesia, producte, afegim la ciutadania. I per tant, la ciutat, a més de prendre decisions sobre com gestionar aquell territori urbà, ha de prendre decisions també sobre els recursos energètics, sobre els recursos de l'aigua, sobre els aliments que li entren. I per tant això, en bona part, li ha de venir de la part rural. Hi ha un article que no fa gaire que va sortir, que el mes d'agost, aquest arquitecte plantejava això. No? No basta amb ser smart, és a dir, la intel·ligència no solament vindrà per les noves tecnologies, sinó per quina relació tinguin les ciutats amb el seu entorn. La intel·ligència vindrà per aquí. Bé, el projecte Smart Rural, hi ha tres socis beneficiaris, que són una administració local, que és la Diputació de Barcelona, el Centre Tecnològic i Forestal de Catalunya i l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya, que agrupa una sèrie d'entitats de grups d'acció local, que són els que desenvolupen els plans rurals a nivell de Catalunya. Després hi ha una sèrie de membres participants, Consell de Moianès, el Lluçanès, la Societat de Propietaris Forestals, molt important perquè són 16 propietaris, que és una organització que ja té la pròpia Diputació pel tema de la lluita contra incendis, i per tant, per això diem que cobrim el 72% del territori, perquè es cobreix bàsicament per la Societat de Propietaris Forestals, i després una sèrie d'associacions de grups d'acció local, que són els que desenvolupen els projectes. I després el Centre de Propietat Forestal i el clúster de biomassa de Catalunya, molt important. I estem... Els objectius fonamentalment són dos: impulsar una estratègia intel·ligent per desenvolupar el territori rural en base a la innovació i coneixements aplicats, economia verda circular, el caràcter local del projecte, però també articular aquesta relació camp-ciutat, on, per això diem, el rural de la ciutat, el rural de Barcelona, és important doncs, que treballin conjuntament. Quins són aquests objectius? Es desenvolupen amb objectius estratègics, nous productes i serveis, cooperació i transferència contínua de la innovació, millora de l'estructura empresarial del sector agro-silvopastoral, desenvolupament econòmic, creació d'ocupació i enfortir la competitivitat i donar-hi continuïtat amb el temps, que no sigui un projecte que s'acabi quan s'acaba, sinó la idea és crear estructura perquè hi hagi continuïtat i plantejar-ho sota el concepte de la Barcelona Bioregió. Per tant, anem aquí baix, estem parlant d'un projecte, abans hem vist el que constatàvem, el que necessitàvem, ara què projectem? Innovar a partir d'un territori agrourbà, la bioregió, amb tres o quatre projectes, el que en diem el Centre Smart Rural, Bosc Verd, Bosc Viu,
agro-silvopastoral i rural actiu. Aquí veiem tots els socis i els participants, la gent que intervindrà en aquest projecte, amb la idea de que sigui un projecte no d'actuacions, no ha de ser la suma d'actuacions individuals, que potser no donen un tot, sinó a partir d'un plantejament total, fer actuacions. I que siguin transferibles d'una zona a l'altra. Evidentment, el pressupost, que és de 4.700.000 euros, el 50% aportat per la Unió Europea i l'altre 50%, doncs, en principi, el porta la Diputació de Barcelona, han de ser projectes que plantegin tota la cadena alimentària, des de la producció al consumidor. I, per tant, hi haurà actuacions entremig i que siguin transferibles. Evidentment, no totes les accions no es faran tot arreu iguals, però si es fan al Moianès, puguin ser transferibles al Bages o puguin ser transferibles en altres llocs. Evidentment, hi ha creació de plataformes virtuals, perquè aquí és molt impossible, perquè sigui transferible una cosa, cal que estigui informació al dia. Creació d'observatoris d'anàlisi, per tant, tenir informació molt concreta del que està passant. Aplicació de tecnologies líder, teledetecció, etc., sobretot pel tema de prevenció d'incendis, lluita contra malalties de boscos, etc. Creació també d'una plataforma per impulsar el banc de terres, aquesta necessitat que tenen pagesos, ramaders per tenir llocs de pastura, o pagesos que volen ampliar la seva explotació, o gent nou que es vol incorporar, tenir una base de dades de qui ofereix i qui necessita. I, evidentment, com que també hi ha una part en el projecte de la producció, però també hi ha una part turística, doncs també s'incorpora les aplicacions i dispositius com els que s'han presentat avui aquí. Per exemple, un exemple molt concret. Hi ha un problema greu al Maresme, que és que els boscos, si veieu, cada vegada estan quedant molts pins, estan morint, per un problema d'una malaltia molt concreta, el Tumicus destruens. És un fong i un insecte que perfora els arbres. Bé, per localitzar aquestes clapes, doncs ara ja s'ha encarregat, això ja s'ha encarregat, doncs es fa aplicacions de teledetecció, d'interpretació de fotografia aèria, etc. No? Per tant, estem buscant, ja, perquè clar, aquí no n'hi ha persones anar marcant on estan els problemes, sinó que això és una qüestió de treballar-ho d'una manera més, amb més profunditat. Bueno, el projecte ja hem dit que era de 4.700.000, repartits més o menys proporcionalment a cada un. Que parlem de la bioregió, entenem la bioregió com aquell territori que té relació entre ell i que troba solució a determinades necessitats que té la ciutat, no? Com pot ser els recursos hídrics, evidentment part de l'aigua ve del Llobregat, per exemple, doncs, o aliments, o biodiversitat. Per tant, aquests territoris que tenen una relació entre ells, entre municipis, però que també aporten part de les seves necessitats, conformen això seria la bioregió. Per tant, són territoris connectats, que tendeixen a aconseguir el tancament del cicle de l'aigua, el cicle de residus, el cicle de l'alimentació, el cicle d'energia, que vol dir interacció, osmosi, simbiosi, interacció entre tots, ciutat, camp, entre empreses, osmosi, hem de buscar un equilibri, i simbiosi, hem de col·laborar. Bueno, això, a l'Ajuntament de Siena hi ha uns murals, que és el bon govern. I això ho explica molt bé un arquitecte italià que també treballa molt el tema de les bioregions. I diu, fixeu-vos, si veiéssim del segle XIV un plano de Barcelona, un dibuix de Barcelona, veurem que hi ha Barcelona ciutat envoltada de territori. Aquí no, el bon govern no és la ciutat de Siena envoltada de territori, sinó que és la ciutat de Siena, el territori agrari i un element filtre que és la porta, dient o interpretant que tan important era la ciutat com el camp, que hi havia un equilibri, i això és el que en deien des del bon govern. Per tant, el que s'intenta buscar des d'aquest projecte és aquest bon govern, aquesta relació ciutat-camp, amb una relació, això, que hi pot haver-hi el filtre, que és la porta, que entra i que surt, però sí que hi ha una col·laboració que no és un sobre l'altre.
El rural, què ofereix? Recursos lúdics, recursos alimentaris, recursos energètics, la biomassa, etc. Recursos ambientals, fa d'embornal, utilització de compostatge, utilització d'aigua regenerada, ofereix també aigua, recursos hídrics, ofereix recursos turístics i astronomia, recursos psicològics, la serenor, que el Lluçanès ho està treballant, això, un país serè, recursos paisatgístics, patrimonials, però hi ha una demanda de ciutadania. Falta que ja hi vingui gent. Però per l'altre costat, què ofereix la ciutat? La ciutat necessita energies renovables, necessita paisatge, biodiversitat, necessita recursos hídrics, necessita que l'aigua regenerada s'utilitzi per alguna cosa, té matèria orgànica, de compostatge, genera gasos d'efecte hivernacle, que seria, i que en certa manera, els boscos col·laboren també a reduir aquests gasos, etc. No? I ofereix ciutadania. Bueno, doncs és qüestió de trobar-se i plantejar, a partir de la informació que puguem tenir amb tots els uns i els altres, poder plantejar aquesta col·laboració mútua del que en diem el Barcelona, el retrobar-se ciutat-camp. El diputat Dionís Guiteres, vicepresident, i el que està impulsant aquest projecte, en la presentació va dir: home, és hora que articulem un rural intel·ligent de les ciutats. O sigui, el rural no és una cosa i les ciutats una altra, sinó que són complementàries. Que busquem la col·laboració pública o privada, i això exigeix un projecte ja més públic que privat, primer dit al revés, ja més privat que públic, perquè fins i tot per els grups d'acció local també el seu plantejament és que hi participi molta part privada, i per tant això és important, i treballar amb la recerca i l'educació i la innovació. I després, evidentment, buscar aquesta complicitat entre Barcelona, ciutat, àrea àmbit metropolità, i el reste del territori. I per tot això, fer-ho, evidentment, i en l'època que som, amb suport de les tecnologies, que és lo important a desenvolupar. Aquesta relació camp-ciutat, que seria una relació d'anar i tornar, 2.0, ha de ser una relació ecosistèmica, de fluxos de metabolisme. Tenir clar que el coneixement no es transmet, sinó que es construeix. No és algú que sap que passa a ensenyar amb algú que no sap, sinó que hi ha una transmissió. Que no es construeix a través del silenci, que potser a vegades en el món rural passa que la gent no acaba d'explicar-se, sinó a través de la paraula, del treball, de l'acció, de la reflexió, de l'acció conjunta. I com diu un pedagog, la paraula és diàleg, i el diàleg és una manera de trobar-se de manera amorosa, diu, de les persones que es pronuncien, prenen postura davant de més fets, i per això, perquè tenen voluntat de transformar-lo, d'humanitzar-lo, però no d'humanitzar-lo per ells, sinó d'humanitzar-lo per tothom. I com dèiem aquí, Smart pot ser obtenir, processar dades, obtenir uns patrons per gestionar determinades qüestions, però creiem, i en base a aquest projecte estem convençudíssims, que sense ciutats intel·ligents no hi ha territoris, però aquesta intel·ligència dels ciutadans ve donat sobretot perquè sigui un espai de diàleg, i això en el món rural és fonamental, però un espai de diàleg fonamental en el món rural, però també en la ciutat, perquè el ciutadà, la gent urbana, com va al món rural, cal que també no solament miri, sinó que parli, que s'interrelacioni amb la d'allò. I una mica aquest és el projecte que s'intenta impulsar des de la Diputació de Barcelona i que esperem que al febrer o març ens el donguin i puguem acabar de concretar l'acció. Gràcies.